Com vivim l'amor en la modernitat? Què entenem per estimar? Quines pràctiques associem a estar enamorat o enamorada? Com representem l'amor? En primer lloc, hem d'entendre que l'amor és més enllà d'una emoció o un mer fenomen neuronal. També és un fenomen social, una construcció cultural que muta en funció de l'època i el lloc on ens situem. L'amor és un element central en la nostra cultura. Únicament cal mirar la temàtica de pel·lícules, novel·les, cançons. Depenent de com entén i construeix la societat l'amor, es generen unes pràctiques concretes al seu voltant. Per exemple, l'elecció d'una parella. S'imagineu lligar actualment com la famosa sèrie dels Bridgerton? O com les novel·les romàntiques de Jane Austen? Així, des de la sociologia ens preguntem: com la societat construeix què és l'amor? O concedeix identitat a les persones? L'amor influeix a l'hora d'entaular vincles socials? Centrant-nos principalment en aquesta última pregunta, la sociologia ha analitzat i problematitzat com l'amor genera o trenca vincles socials com la família o la solidaritat veïnal o nacional. Ens trobem davant una societat hiperconnectada, davant les xarxes socials, la tecnologia i una societat de consum. No obstant això, aquests llaços socials han anat adquirint un caràcter pròpiament elusiu. Davant l'acceleració pròpia d'aquests temps, Bauman afirma que l'entorn afectiu es torna cada vegada més líquid. Així, aquest sociòleg ens parla del concepte amor líquid, és a dir, l'estat de les relacions que no tenen fronteres clares, que es troben en constant canvi, que es configuren flexibles i fràgils. Pensem en les nostres àvies i avis. La norma predominant era el matrimoni heterosexual, monògam, amb fins reproductius i per a sempre. Era estrany sortir d'aquest paràmetre. Més o menys, totes i tots sabien què esperar de la relació, els rols a complir dins d'aquesta o les expectatives socials individuals dins de la relació. En contraposició, en l'actualitat, convivim davant una constant pulsió d'entaular llaços en tant que som éssers interdependents, és a dir, que ens necessitem les unes a les altres, i al seu torn una falta de robustesa a l'hora d'entaular les pròpies relacions. Passem de relacions estables i positives com el matrimoni per amor o la solidaritat nacional a llaços socials negatius. Així, us sonarà l'expansió de formes de relacionar-se com els rotllos d'una nit o els amics amb dret. Però no em malinterpreteu. Quan parle de relacions negatives o positives, no és que una forma de relacionar-se siga més bona o més correcta que l'altra, sinó quan parlem de relacions negatives fem referència a la renúncia de formar llaços socials ferms, el no voler o no poder entaular aquest tipus de relacions. Les relacions socials, així, passen a un estat efímer, amb escassa involucració personal i amb objectius quasi exclusivament sexuals. Com diu la sociòloga franco-israelí Youd, es tria la deselecció. Aquest model de relacionar-se s'articula en un context basat en la societat de consum. Les formes de relacionar-se han quedat impregnades pel sistema capitalista. Així, les relacions interpersonals es constitueixen de forma similar a una relació entre client i consumidor, i les aplicacions per a lligar o les discoteques com un aparador per escollir quin cos consumirem avui. En aquesta línia, el desig, les ganes i els anhels característiques d'aquesta modernitat líquida es basen en una cerca constant d'una satisfacció immediata. Alhora, trobem que la família cada vegada
té menys capacitat o força a l'hora de transmetre normes socials respecte a la vida emocional i relacional. Aquesta incertesa porta els subjectes a replantejar-se la idea del matrimoni, de la parella i fins i tot de l'amor. No us heu preguntat alguna vegada què busquen una relació? Per què em costa tant generar vincles estables i duradors? Quant de temps i energia he d'invertir en aquesta parella? La incertesa emocional sobre l'amor i el sexe és la conseqüència directa de la integració de la ideologia de l'elecció individual pròpia d'aquesta modernitat. Trobem, doncs, una desorganització de la vida íntima, una llibertat emocional i sexual que indubtablement genera nous paradigmes per relacionar-se. El divorci, els mètodes anticonceptius, el mercat del plaer i les noves xarxes socials com el Tinder fan de l'opció per la deselecció una modalitat dominant. Aquí el problema és com aquesta llibertat individual d'escollir amb qui i com vincular-se ha anat prenent un caràcter propi de la racionalitat econòmica i la mercantilització. En resum, hi ha una incertesa crònica i estructural que governa a l'hora d'establir relacions sexuals i o romàntiques. Ens trobem davant una constant incertesa que genera insatisfacció a l'hora de relacionar-nos, en un context on es qüestiona com estructurar i viure les relacions íntimes. Els elements de la família nuclear, característica de la primera modernitat, s'han començat a qüestionar, tant la heterosexualitat, la monogàmia o la unió com a fin reproductiu. La importància que estan agafant els consells i la teràpia psicològica o els posts sobre les red flags són el resultat d'aquesta cerca de normes per a relacionar-nos. I ara què? La qüestió no és idealitzar un retorn al matrimoni o el model de família nuclear com a única norma possible i legítima socialment. Molta d'aquesta llibertat i igualtat s'ha assolit gràcies a grans lluites socials com el feminisme o el moviment LGTBI. Tanmateix, caiem en el perill de l'individualisme més feroç, d'una mercantilització de les relacions on hem d'invertir temps, on consumim cossos. El nou paradigma relacional desemboca en l'increment de la soledat no desitjada, en la sexualització dels vincles, en un sentiment de no pertinença. La forma en la qual ens relacionem i ens vinculem, malgrat la seva aparença íntima i privada, conté una aspiració sociopolítica. L'esfera relacional no és un conjunt d'anècdotes vitals i decisions autònomes, sinó que està marcada per aquests patrons culturals que predominen. La sociòloga anglesa i teòrica feminista Rosenell considera que aquests processos de reflexió sobre com ens relacionem obren finestres d'oportunitat en la dimensió relacional. I si en aquest context on la forma de relacionar-nos ja no està tan marcada per aquests paràmetres o normes socials externes com la moral cristiana o l'hegemonia de la família nuclear, reivindiquem la tendresa, les cures, els llaços ferms sense coaccions i rols desiguals. Podem imaginar un món basat en la solidaritat, en la cooperació, en construir noves formes d'estimar? I tu? T'has parat a pensar com et relaciones amb les altres?